Avui és dia 8 de març i hem preparat una petita actuació, una representació d'uns fets que són històrics i fan referència a la vida de l'Aurora Picornell. Per què hem triat el personatge d'Aurora Picornell? Perquè és una dona que va fer valer els seus valors a l'època en què va viure. Ella va néixer el 1912 i en aquells moments ja presentava una sèrie de característiques que el feminisme actual reivindica, que és la idea d'una dona autònoma i culta i amb les idees molt clares. Vull que sapigueu que aquesta representació l'ha massatjada i té el valor, com a mínim des del meu punt de vista, en què han participat alumnes de primer d'ESO, de segon, de tercer, de quart i de primer de BI. I per ells m'agradaria que féssiu un aplaudiment perquè han sacrificat molt de temps d'espai per venir a representar. Aurora Picornell va néixer el dia 1 d'octubre de 1912, al Molinar, un barri obrer de Palma. Va ser la sisena de 7 germans. Li posarem Aurora perquè representa la claror abans de la sortida del sol, tal com passa amb el futur que ens espera. Un futur prometedor i ple d'esperança. A l'estiu, els germans Picornell tenien per costum asseure's a la vorera de la mà i feien sonar cadascú el seu instrument. Quan va tenir 14 anys, va començar a fer feina de cosidora a Can Reus. Posar-se a fer feina en aquesta edat era un fet habitual en famílies de classe treballadora com la de n'Aurora. Adéu, me'n vaig a fer feina. Adéu. Amb motiu de la mort d'una amiga seva, va escriure el seu primer discurs, que va impressionar el públic que l'escoltà. Les condicions laborals ens maten, però la nostra camarada continuarà ben present en el nostre record. L'any 1928, quan tenia 16 anys, coneix na Margalida Leclerc, una coneguda feminista que li explica la necessitat de lluitar pels drets de la dona. El feminisme és avui un moviment determinant. El seu objectiu és cercar la igualtat de drets. Gràcies a les seves dots d'oratòria i a la seva capacitat per convèncer, va ser nomenada vicepresidenta del Sindicat de Sastreses. Aviat, ella i les seves amigues van ser conegudes amb el nom de les Roges del Molinar, perquè denunciaven públicament els abusos que es cometien en el món laboral. Moltes hores de feina, sous escassos, manca d'atenció sanitària, etc. Ja és hora de reclamar els nostres drets. Reducció de l'horari de feina, guarderies gratuïtes. L'1 d'octubre de 1931, al Parlament espanyol es va aprovar la llei que permetia que les dones votassin. Aquell mateix any, n'Aurora va conèixer un jove que acabava d'arribar de la península. S'enamoraren i 3 anys més tard, el 1934, va néixer la seva filla, n'Octubrina. S'instal·laren a Sant Serra, prop de la Vileta, un barri dels afores de Palma. Li posaran el nom Octubrina per la Revolució Russa, que va tenir lloc el mes d'octubre. L'any 1936, n'Aurora participa en la preparació de la campanya electoral amb motiu de les eleccions. En diversos mítings demana la participació activa de les dones. Les eleccions van donar el triomf a una coalició d'esquerres, denominada Front Popular. Dones, organitzeu-vos! Dia 17 de juliol d'aquell mateix any, s'anuncia per la ràdio que hi ha hagut un cop d'estat militar. A Can Picornell hi ha molt de malestar. L'aixecament de militars, a diferència d'altres parts del territori espanyol, va triomfar a Mallorca. S'iniciava una guerra civil. Aquests feixistes s'han sortit en la seva! Els falangistes comencen a fer les primeres detencions. El mateix dia del cop d'estat, n'Aurora se'n va a la Casa del Poble, un local on es reunia amb la gent del seu partit. Un grup de falangistes armats els revolten l'edifici i entren i els detenen a tots. N'Aurora era l'única dona. N'Aurora va ingressar a la presó dels Caputxins, juntament amb altres dones. Al cap de poc temps, la traslladaren a Can Sales, un local molt a prop de l'actual biblioteca. A la presó, rep la visita de la seva mare i la seva filla. Com estàs, filleta meva? Bé, no passis pena, mamoreta. Se sap que sovint les presoreres tenien desavinences amb les monges que les vigilaven.
Avui és diumenge, a missa s'ha dit. No, no hi volem anar, no ens pot obligar. La nit de Reis, dia 6 de gener del 37, Aurora i les Roges del Molinar varen ser afusellades. I pocs dies després, el seu pare i els seus germans, Ignasi i Gabriel. Abans d'afusellar-la, se sap que va dir: Amb quines bales matareu les idees? La família ignora la seva mort i quan la mare es dirigeix a les oficines del govern civil per demanar on és la seva filla, el funcionari li contesta: Com podeu dir on és la meva filla? Aquí no hi ha dades de la seva mort. Figura només com a desapareguda. I ben alerta d'un dol. Li prohibim terminantment. Dia 1 d'abril de 1939 es va acabar la Guerra Civil. L'Octubrina va ser acollida i educada per les germanes de n'Aurora. Les autoritats franquistes van obligar-la a canviar-se el nom, perquè no es permetien noms laics. Li van posar Francisca. Se sap que anys més tard va estudiar a l'Institut de Ramon Llull. En acabar, volgué fer magisteri, però el règim franquista li ho va prohibir. Conten que la nit que Aurora i les seves companyes van ser afusellades, els seus assassins es passejaven pel Parc del Molinar exhibint els seus sostenidors ensangonats. Avui he mort 2 ocells d'un tir. Dia 22 d'octubre de 2022, és a dir, 86 anys després de l'afusellament, s'han recuperat les restes del cos d'Aurora en una fossa del cementeri de Manacor. Al seu costat hi havia la ploma amb la qual diuen que va escriure, des de la presó, el seu darrer discurs. És la primera vegada que es troba una ploma al costat del cos d'una dona. Dia 28 de gener 2023 d'enguany s'han lliurat les restes d'Aurora a la seva família. En un dels discursos de l'homenatge, un dels oradors va reprendre la frase d'Aurora. Amb quines bales matareu les idees? Amb cap.